Avui hem vingut a veure aquí a Can Benet l'exposició que ha fet el senyor José Luis Sancho Conte i el tenim amb nosaltres perquè ens explicarà una miqueta tot el que veiem. D'entrada a mi m'agradaria preguntar-li d'on li ve l'afició de pintar? L'afició me ve de la feina que tenia. I quina és aquesta feina? Era estampador. I quan sortia un metro malament, perquè havia caigut al mollo una mosca o un bitxo, quedava blanc i sortia la flor tallada. Llavors jo m'anava a una sala, agafava el color amb un i anava dibuixant el que estava fet malbé. O sigui, recuperava el que no havia sortit, no es llançava res, no? L'icra costava, no me'n recordo ara, però 7 o 8 euros al metro, segur. I estampat, clar, molt més. Llavors, clar, per salvar aquests metros tenien que recuperar-ho. I de petit ja pintava, ja dibuixava. Jo anava davant del Sant Gabriel i el meu germà anava al Sant Gabriel i cada any, no sé per quan, Tete, fan l'exposició de pintura o de dibuix, ¿por qué no me haces? Cada vegada que li feia guanyava un balón de futbol o les botes i després va vindre el cosí. El cosí també anava al mateix col·legi i feia dibuix per als dos, per tots dos. O sigui, vostè pintava i guanyaven els premis als altres. Sí, jo dibuixava. Molt llestos, eh? Veig que pinta paisatges. Sempre pinta paisatges? Sempre. I com els tria? Per internet, hi ha amics que m'envien fotos de pobles que han estat i tal, i ho vaig copiant de les fotos que m'envien. I quina tècnica fa servir? Acrílic. Acrílic sobre tela. Sí. I llavors això primer dibuixa i després ho pinta. Exacte. Primer s'ha de dibuixar i després pintar. A vegades, si hi ha, per exemple, un cel molt blau i hi ha arbres, primer pinto el cel i després pinto l'arbre. Entens el que vull dir? Sí. Perquè si fas el cel i després tens que anar dibuixant, no queda bé. Clar, és millor. I sobre l'arbre. O les branques. Veig que fa servir sempre colors molt vius i estan molt equilibrats. M'agrada molt la luminositat, m'agrada. Jo, per exemple, hi ha quadros que la foto està molt fosca, molt. Jo agafo, el retoco i li dono la llum que a mi m'agrada. O sigui, són retocats, però a la meva manera. De la foto vostè fa realment la llum. Jo ho vull, el que m'agrada. Això és important. Sí. I veig que tenen un numeret, això és que ven els quadros? Sí, tots els que estan amb el puntet estan venuts. I a part d'avui a l'exposició, si algú diu, ostres, m'agradaven i no em vaig decidir, on te'l poden trobar? Aquí al carrer Major, número 2, Cala F, segona. I aquí li vendrà el que vulgui, no? Si posa el número de telèfon, també te'l dono. 686 14 49 41. Té alguna anècdota que li hagi passat pintant quadros? Sí, aquella noia d'allà, que està pintant, ves que té la cara enfadada? Sí. Li he fet 20 vegades la cara, i no hi ha manera. Sempre surt enfadada. Sí. I vinc a esborrar, això és de l'any passat. I quan em trobo ja con ganes, l'esborro, la torno a fer, i la foto la tinc endavant, i sempre surt enfadada. Té molt mala llet aquesta nena. Sí, no? Potser és que no li agrada el que pinta. No vostè, ella, Potser. Molt bé. Té molta obra? Perquè aquí veig molts quadros, però en té encara més? No, està tot aquí. Sento una veu en off que diu que no, Tinc el traster que no hi cap ni una ploma. Doncs molt bé, nosaltres aprofitem per dir que el truqui tothom que vol un quadre, que així s'ajudem a buidar el traster. Molt bé, moltes gràcies. A vostè, moltíssimes gràcies.